Curiositats del cor. El cor és el múscul que més treballa de tot el nostre cos. Batega 100.000 vegades al dia. Bomba 5 litres de sang cada minut. I mai descansa. Segons l'Institut del Cor de Texas, si el cor fos una font, la seva potència faria que la sang arribés als 10 metres d'altura. El cor humà és capaç de bategar durant un temps fora del nostre cos, ja que genera els seus propis impulsos elèctrics. Sabeu que escoltar música mentre es fa exercici ajuda a oxigenar el cor? Pel que sembla, la música augmenta el diàmetre dels vasos sanguinis i fa que la sang circuli molt millor, encara que no sabem si el reggaeton també ajuda al cor. Riure té impressionants beneficis per al cor, ja que és capaç d'augmentar la circulació de la sang. Així que tothom a divertir-se i a fer riure els altres. El cor és el motor del nostre cos i cal cuidar-lo molt. Hem de menjar sempre molt sa i fer molt exercici físic. Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo de Happy Learning!